Avui parlarem dels diables i els correfocs. Engegueu els ventiladors per no passar massa calor entre tanta espurna. Comencem parlant dels diables. Són els protagonistes dels balls dels correfocs i els responsables de cremar i explotar la pólvora amb les seves masses durant els moviments i les coreografies. I sabeu com fan per no cremar-se? Els diables van protegits amb vestits de roba de sac, de pell o de cotó gruixut que eviten que els esquitxos del foc traspassin a la pell. Seguim amb els correfocs. Són un espectacle on els diables desfilen, ballen, corren i salten pels carrers entre focs artificials. Els tipus de pirotècnia que poden portar els diables són ben diferents, com ara petards, pots de fum, xiuladors, traques o carretilles, d'entre altres. Els correfocs són molt populars a les Illes Balears, València i Catalunya. El terme correfoc apareix per primera vegada l'any 1977, de la mà dels Diables del Clot. Ells van realitzar per primera vegada una desfilada amb foc, on un grup de persones vestides amb sacs portaven un pal on en col·locaven focs artificials. I sabeu què més hi ha als correfocs? Perquè no només són diables encenent petards, també hi ha bèsties de foc, que són figures gegants plenes de petards per tot arreu. Aquestes també ballen, es mouen, escupen foc i fins i tot llencen aigua. La figura més utilitzada és la del drac, i n'hi ha més de 200 bèsties de foc per tot Catalunya. Per últim, també tenim els tabals o les percussions, que són grups de gent que toquen instruments de percussió de tota mena. Tambors de totes les mides, tamborins, repenics, rocals, etc. Ells són els encarregats d'engrescar i donar-li un ritme tenebrós als balls dels diables i les bèsties. Abans d'acabar, us volem explicar que vosaltres també hi podeu participar als correfocs i ficar-vos sota els diables, però heu de tenir en compte que heu d'anar ben tapades i tapats per tal que no us cremeu i, per suposat, seguiu les instruccions dels diables amb els que balleu. El que heu de portar per poder participar és una samarreta de màniga llarga, una gorra o un barret, un mocador per tapar la boca, bambes, pantalons texans, ulleres i guants. I a més, quan us fiqueu, heu de mantenir tota l'estona la postura de mirar cap al terra i saltar al voltant d'un diable agafat de la seva cintura. Ha estat un plaer poder compartir aquesta estona amb tots vosaltres. Esperem que us hagi agradat i us animem a cercar més informació si esteu interessades. Fins la propera!